Una cimera institucional acorda restringir els vehicles per millorar la qualitat de l'aire. A partir de finals d'any, els turismes i furgonetes de més de 20 anys patiran restriccions de circulació en 12 municipis de la comarca, entre els quals Terrassa. Els vehicles afectats són els matriculats abans del 1997 i les furgonetes anteriors al 1994. Bona nit. El programa català de refugi busca la complicitat de les institucions i de la societat civil. El secretari d'Igualtat, Migracions i Ciutadania, Oriol Amorós, ha explicat aquest migdia el model d'acollida de la Generalitat al Consell Comarcal. Els recursos estan a punt. Només falta que arribin les persones refugiades. El Terrassa Futbol Club perd el camp del Vilafranca amb un solitari gol d'Oribe en el temps afegit de la primera meitat. Els agarencs, però, continuen sisens i continuen a 5 punts de la zona de play-off d'ascens. Fa unes setmanes els explicàvem que per millorar la qualitat de l'aire es prohibiria la circulació dels cotxes més contaminants a les rondes i a l'interior de la ciutat de Barcelona en els dies de més contaminació. Ara la Generalitat també ha posat restriccions a tota l'àrea metropolitana i en 12 municipis del Vallès. A partir de finals d'any, els turismes i furgonetes de més de 20 anys patiran restriccions de circulació en 12 municipis de la comarca, entre els quals hi ha Terrassa. La Generalitat aplicarà la prohibició de circular els cotxes fabricats fa dues dècades, sempre que hi hagi episodis de contaminació ambiental. La prohibició de circular aquests vehicles per Barcelona i 40 municipis de l'àrea metropolitana arribarà a l'1 de gener del 2019, una restricció que s'aplicarà de dilluns a divendres al Barcelonès, al Baix Llobregat i als dos Vallesos. Per què aquests vehicles? Per què són els més contaminants? Han sortit diverses dades. Sortia a l'entorn d'allò que va posar sobre la taula l'àrea metropolitana de Barcelona. Vol dir que un cotxe d'aquestes característiques o una furgoneta d'aquestes característiques contamina tant com 10 cotxes, diguem-ne, que utilitzen combustible fòssil i que es troben a un nivell, diguem-ne, d'exigència alt. Els vehicles afectats són els matriculats abans de 1997 i les furgonetes anteriors del 1994. Es calcula que en total són uns 128.000 vehicles. El compromís és reduir en un 10% les emissions en els pròxims 5 anys i acostar-se als nivells recomanats per l'Organització Mundial de la Salut. Aquestes mesures s'han aprovat en el primer acord institucional per a la millora de la qualitat de l'aire en la conurbació de Barcelona, una cimera a la qual hi ha assistit el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat de l'Ajuntament, Marc Armengol. L'acord representa el primer gran compromís de diverses administracions al voltant d'uns objectius compartits com és la qualitat de l'aire. Es calcula que aquestes mesures beneficiaran a 4,3 milions de persones que viuen en 4 comarques. 6 comarques més se'n beneficiaran de forma indirecta. L'acord també preveu incentivar la renovació dels parcs de vehicles de baixes emissions, amb ajuts, bonificacions, impostos i facilitant la recàrrega de vehicles elèctrics i l'accés a combustibles alternatius a la benzina. Fer una bona tria de l'escola on han d'anar els fills és per a molts pares un mal de cap. Per posar-ho una mica més fàcil, aquests dies els centres organitzen jornades de portes obertes que els puguin esclarir els dubtes. Nosaltres hem estat aquest dissabte a la jornada que ha preparat l'Institut Can Jofresa. Aquests dies i fins a mitjans del mes de març, els centres educatius de Terrassa obren les seves portes a les famílies que busquen escola o institut pels seus fills. La setantena de centres de la ciutat s'alternen així fins al dia 18 perquè tothom pugui veure les instal·lacions, conèixer el professorat i valorar el projecte educatiu de cada centre. Home, busquem que la proximitat al nostre domicili, perquè és molt important pels desplaçaments, i també que continuï una mica el nivell. I ens han parlat molt bé. Antics alumnes del col·le on el portem ens han parlat molt bé d'aquí i nosaltres busquem això una mica, continuar. I per això estem aquí, doncs, mirant a veure com ho fan, perquè no havíem entrat mai, sempre ho havíem vist des de fora. No sabíem, bueno, tota aquesta infraestructura que tenen muntada aquí, aquest material, a mi personalment m'està agradant moltíssim. He parlat amb el professor encarregat i altres coses que hem estat veient. La veritat és que molt bé, molt bé. A l'Institut Can Jofresa han fet la jornada d'obertura aquest dissabte. Hi han participat els propis alumnes del centre, que saben de primera mà que el pas de 6è de primària a 1er d'ESO sempre comporta nous reptes.
Sí, és que és molt difícil perquè encara no saps amb qui gent et tocarà i amb quins professors et tocarà i estàs molt nerviós, però ràpid t'adaptes i és molt... O sigui, estic molt contenta aquí a l'institut. Les jornades de portes obertes són molt, molt importants. Són molt importants perquè és el moment en què realment els pares tenen una primera mostra de com és l'escola, venen, ells durant molts cursos, els seus fills han estat a primària, han estat a la mateixa escola i el canvi per ells els inquieta. Per tant, venir aquí, veure el professorat, veure els alumnes, doncs això a ells les dona molta tranquil·litat. Pels alumnes del segon cicle d'educació infantil, pels alumnes de primària i també pels de secundària, la preinscripció pel curs 2017-2018 començarà el proper 23 de març. Pel que fa a les jornades de visita de les escoles bressol seran una mica més tard, al mes d'abril. Totes les cites de Portes Obertes es poden consultar al web terrassa.cat/portesobertes. I si els pares han de triar escola pels fills, els estudiants de batxillerat han de començar a decidir per quina carrera optaran en cas que vulguin fer-ne una. Aquest matí, alumnes de batxillerat de Terrassa han estat a la Facultat de Traducció i Interpretació de l'Autònoma i per un dia han pogut fer d'autèntics intèrprets. Alumnes dels instituts Cavall Bernat i Torre del Palau de Terrassa, acompanyats d'estudiants d'ESO i batxillerat d'altres centres de secundària, han fet d'intèrprets per un dia de francès i alemany a l'Autònoma. Ha estat gràcies a una activitat organitzada per la Facultat de Traducció i Interpretació per apropar-los a aquesta professió i descobrir-los les seves sortides professionals. No només juguem amb les llengües, sinó que a més doncs, també el que fem és doncs, poder presentar en públic diguem-ne un discurs que fa doncs, l'orador, diguem-ne el polític, el que sigui que nosaltres interpretem. És una cosa que sempre doncs, tens aquesta tensió del directe que potser doncs, no tenen altres carreres, altres sortides professionals. Els participants han pogut recórrer a la facultat per conèixer a les instal·lacions. Després han rebut les explicacions de tres professionals sobre les diferents modalitats de la interpretació. Finalment han pogut veure una demostració i participar d'un taller a les cabines amb un discurs que han pogut treballar prèviament als seus instituts. És una facultat, o sigui, una carrera que em vaig mirar, fa traducció i interpretació, faig francès i doncs, des de fa anys és una carrera que em mou i entre altres possibilitats doncs, estaria dins d'una possibilitat de fer-la. La Facultat de Traducció i Interpretació de l'Autònoma té actualment 1.500 alumnes i compta amb les millors cabines de traducció de l'Estat. L'escola de Vedruna Vall ha acollit una cita ben especial aquest cap de setmana, la final nacional de robòtica, amb la participació d'equips d'arreu de Catalunya i també de fora. Un dels equips de l'escola ha guanyat un viatge als Estats Units per representar el país a la final mundial. L'escola Vedruna Vall ha viscut aquest diumenge la final nacional de robòtica de la competició internacional DEX Robotics Competition. La cita ha reunit a 16 equips escolars i 5 universitaris provenients de Catalunya, de l'Estat espanyol i també d'altres països. De Bellaterra. De Vilanova i la Geltrú. De Barcelona. Somos de França en Planic. Ja fa 3 anys que el Vedruna Vall competeix en aquest concurs. Aquest cop ho ha fet amb 5 equips de batxillerat i un format per exalumnes. Aquest robot està situat en un camp que hi ha una valla al mig, llavors s'han de passar els objectes per dalt de la valla. Qui passi més objectes al final del temps guanya. Una mica el que preteníem al principi era un elevador, el xassis quadrat, normal, amb sistema d'engranatges, una pinça aquí davant perquè amb les pinces poguéssim agafar tant com estrelles com els cubells, com heu pogut veure, i les dues pinces d'aquí sota ens permetien aguantar més coses. Els equips que no han pogut arribar a la final de la final estaven una mica decebuts. És una llàstima que 9 mesos de treball s'hagin de decidir en un sol dia. Però és el que hi ha i jo crec que ho hem donat tot i jo estic molt orgullós del meu equip i de tots en general. Però també hi ha hagut els que sí que han pogut arribar fins a l'última prova i fins i tot guanyar-la. Així ho han aconseguit els integrants de l'equip universitari del Vedruna. Primer, la idea era intentar passar de semifinals, perquè el rival que teníem era molt dur, i hem canviat l'Autònoma ara al migdia, i al final pues, hem aconseguit pues, guanyar les parts autònomes contra tots aquests. Portàvem 2 anys perdent la final, i ara per fi pues, ja ho hem aconseguit. Pocs segons després sabrien que també tindrien com a premi un viatge a Kentucky, als Estats Units, per representar el país a la final mundial. Els alumnes del Vedruna concursen amb l'assignatura de robòtica, que poden fer tant a primer com a segon de batxillerat.
El treball de robòtica no només és robòtica, sinó que hi ha una part de relacions públiques en la que s'han posat en contacte amb empreses, tenen sponsors, promotors, hi ha gent que especialitza en mecànica, altra en programació, i bueno, cadascú té el seu rol i disfruten molt. De fet, cada dia estan fins a les 7, a 8 de la nit, allà a col·le, matxacant. O sigui que realment jo penso que aquest sistema funciona i que els motiva i que els té sempre, doncs expertos en aquest cas, no? Finalment, en la prova dels equips de batxillerat, els guanyadors de la final també han estat els integrants d'un equip de l'Escola Badrona. Canviant de tema, el Forestox és una oportunitat per adquirir les últimes gangues després del tradicional període de rebaixes. Més de 60 establiments del centre han participat en la 6a edició d'hivern d'un esdeveniment que ha tornat a plegar un públic eminentment familiar. La Fira Forestox d'hivern ha tornat a desplegar al centre de Terrassa una 60a de carpes i parades als carrers. És la 6a edició d'una fira en què botigues de roba majoritàriament posen a la venda els productes que encara arrosseguen de les rebaixes a uns preus molt suculents. Una mica em treure tots els estocs, és el que se'n diu la rematada final, però la gent últimament també li agrada molt comprar el que se'n diu gangues, no? O low cost. I allò que si se'n poden emportar per aquest preu 3, doncs ens en quedem 3 i... Bé, a més hi ha un ambient maco i familiar que això dona gust. Un ambient molt familiar i una plaça vella ben concorreguda durant tot el dissabte. Bueno, mira, ja està bien, ja com a últim remate, dar una volta per les tiendes que ponen en la calle és divertit. Sí, sí. Hem aprofitat l'última tongada que hi havia i hi havia un parell de coses que necessitàvem pel nen i hem pensat, pues mira, aprofitem. I ara per la neboda també volíem comprar una samarreta, un pijamet d'aquest, i hem aprofitat. Què hem comprat? Sabates! Brillantoses i marrones i tenen un costat rosa amb cremallera. El Forestox se celebra en dues ocasions, una a l'estiu i una altra a l'hivern. Aquest cop s'hi havien apuntat 40 carpes i 21 comerços en parada davant del seu establiment. Tots ells amb una valoració del dia molt positiva. Ajuda extra, sí, la veritat que sí. Nosaltres fa 2 anys que ho vam provar, en el que és de l'hivern, i ens agrada perquè, bueno, doncs, fas neteja de tot el tema de producte que anirà guardadet a l'armari. Les expectatives les hem complert perquè, a veure, tot i que ha començat a fer fred, bueno, i plovia el dematí, però bueno, la gent s'ha animat i la veritat és que estem molt contents. Sí, sí, cada any que la fem sempre van en millor. Si coses que en estoc no es venen, doncs sí, tenen sortida. Per estoc aquí recuperem una miqueta el Nadal. El temps finalment ha respectat aquest Forestox que ha omplert no només la plaça Vella, sinó també els carrers del voltant, com el carrer Sant Pere, que també ara mateix, a aquestes hores de la tarda, continua ben ple de gent. Altres ciutats del país també han organitzat durant aquest cap de setmana esdeveniments similars. El tinent d'alcalde, Alfredo Vega, és el nou primer secretari del PSC de Terrassa. Ha estat escollit en una assemblea extraordinària. Militant socialista des del 2007, liderarà la nova executiva del partit amb 3 objectius, fomentar el debat polític, dinamitzar la militància i obrir l'agrupació a la ciutat. L'actual tinent d'alcalde de l'Ajuntament, Alfredo Vega, és el nou primer secretari del PSC de Terrassa. Ha estat escollit per unanimitat per la militància en una assemblea extraordinària celebrada aquest divendres al Centre Cívic President Macià. Era l'única candidatura que s'hi presentava, formada per un equip de 8 dones i 9 homes. Assumint aquest repte amb la màxima responsabilitat i també amb molta humilitat. Dirigir el principal partit de Terrassa no és un tema menor. I des de l'immens honor que suposa enfrontar aquesta tasca per tots nosaltres, heu de saber també que donarem el millor de nosaltres per portar-la a terme. Els 3 objectius de la nova executiva seran fomentar el debat polític, dinamitzar la militància i obrir l'agrupació a la ciutat. Necessitem un partit més informat i el més capacitat per fer propostes que després es puguin aplicar en les institucions i també per defensar-les en el territori i en la ciutat. I hem de fer-ho des de la informació, des del debat, des de la llibertat i, sobretot, des de la democràcia i la unitat.
Alguns dels noms que acompanyaran a Vega seran l'advocat de 23 anys, Javi García, com a secretari d'Organització i Finances, l'expresidenta del Centre Andalús de Nueva Cartella, Josefa Merino, com a responsable de l'àrea de política municipal, el tinent d'alcalde, Marc Armengol, a Territori i Medi Ambient, i la regidora Lluïsa Melgares, a Habitatge. Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, considera que Terrassa ja no és un referent en l'àmbit de l'educació, un paper que creu que ha perdut els últims anys. Per això proposa una jornada per debatre-ho el proper dissabte 11 de març a la Biblioteca Central. Un dels problemes que Esquerra apunta és el de la segregació. Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, posa l'educació en el debat ciutadà en una jornada sobre el futur de l'ensenyament a Terrassa el pròxim 11 de març a la Biblioteca Central. Es tracta de reflexionar amb la col·laboració de tothom i obert als professionals i implicats de la ciutat sobre un dels aspectes en el qual Terrassa havia estat referent, un model que Esquerra considera que s'ha perdut en els últims anys. Totes les decisions polítiques que prenguem a l'entorn de l'educació a Terrassa no només tenen un efecte en el dia a dia i en el present, sinó que sobretot ens estan construint el futur de la ciutat. Quan el síndic de Greuges es posa sobre la taula i ens avisa i ens diu que la ciutat té un problema de segregació, el problema el té ara i el té en la gestió del dia a dia, però el problema es converteix en crònic i es magnifica en els propers anys i en el futur d'aquesta ciutat. Jo crec que estem a temps de prendre decisions a l'entorn de l'educació, que estem en temps d'analitzar i escoltar propostes que han funcionat en altres llocs. Educació al futur de la ciutat arrencarà amb la intervenció d'Eduard Ballori, un dels puntals de la innovació en l'ensenyament i director de l'Escola Nova 21, un corrent de renovació pedagògica al qual ja segueixen 13 escoles de Terrassa. Després hi haurà una taula rodona amb especialistes d'altres ciutats i de centres d'ensenyament com l'Escola Mare de Déu de Montserrat o l'Escola Pia. La jornada la clourà l'exconseller d'Educació, Josep Bargalló. Aquesta és la segona jornada sectorial que organitza Esquerra en un intent d'implicar la ciutat en la reflexió de diversos temes sobre el futur de Terrassa. Després de la jornada per la inclusió i ara l'ensenyament, més endavant es tractarà la cultura i la promoció econòmica en dues noves jornades temàtiques. L'Esquerra independentista ha celebrat aquest diumenge la sisena edició de la calçotada antipatriarcal. Com és habitual pels vols del 8 de març, Dia de la Dona, la CUP, el col·lectiu Arran i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans han organitzat la jornada festiva per reivindicar el paper femení de la societat. La jornada s'ha fet a la plaça d'Andalusia i ha comptat amb un concurs de llolis, un vermut i un recital de poesia a càrrec dels poetes terrassencs Oriol Estripa Boires i La Marina. El preu del dinar ha estat de 10 euros, 15 si s'ha volgut fer una aportació voluntària extra. En aquesta ocasió, l'Esquerra independentista ha reiterat la necessitat que, gairebé un any després que el ple declarés Terrassa ciutat feminista, es passi de les paraules als fets. L'administració ja es comença a preparar per l'arribada dels primers refugiats. La Generalitat ha creat un programa per acollir-los que s'ha explicat avui al Consell Comarcal del Vallès Occidental. Des del Consell es diu que els recursos ja hi són i que el que frena el procés és la paperassa administrativa. La Generalitat ha creat el Programa Català de Refugi per acollir les persones que han hagut de fugir de casa seva un cop arribin a la nostra. Es tracta d'una mena de catàleg de recursos disponibles a cada territori. Per això, el secretari d'Igualtat, Migracions i Ciutadania, Oriol Amorós, n'ha explicat els detalls al Consell Comarcal aquest dilluns al migdia. Per part de l'Ajuntament de Terrassa hi han assistit les regidores Meritxell Lluís i Maruja Rambla. El programa, diuen, es basa en buscar la complicitat i la participació de la societat civil. Que la voluntat és la de buscar mentors, d'aconseguir mentoria per tal que la ciutadania s'impliqui en aquesta acollida de refugiats. Aquest pla el que ha de fer és racionalitzar, organitzar i coordinar tots aquests recursos que els ajuntaments estan oferint, que és una mica la feina que des del primer moment hem volgut fer des del Consell Comarcal. El govern espanyol és qui gestiona aquesta arribada de refugiats d'una manera totalment centralitzada i burocratitzada, acusen. Tenim la capacitat i els recursos ja estan preparats, per tant, només
hem d'esperar a que arribin. Però qui ha de decidir portar aquesta gent des dels camps de refugiats, que estan en les condicions que estan, i repartir-los en les quotes corresponents, en tot allò que puguin assumir cada un dels territoris, no ho està fent. Terrassa ja ha manifestat que pot acollir de manera immediata unes 40 persones. Sabadell ha fet públic un nombre similar. Des del Consell prefereixen no donar una xifra global de la capacitat de tota la comarca. Asseguren que s'acabaran repartint en funció de la gent que arribi i dels recursos disponibles. La tria de l'Ajuntament de Terrassa ha acollit aquest dissabte al migdia l'acte a favor de l'acollida de persones refugiades organitzat pel grup de Terrassa d'Amnistia Internacional de Catalunya. L'activitat ha portat com a nom Terrassa Inaugurem una ciutat acollidora amb les persones refugiades. Només ens faltes tu. La regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís, i la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, han participat en aquesta activitat. En el seu Parlament, Maruja Rambla ha manifestat que la ciutat de Terrassa, a dia d'avui, té capacitat immediata per donar refugi a més d'una quarantena de persones. Això és possible gràcies a la coordinació entre l'Ajuntament i les entitats que tenen conveni amb el govern espanyol per gestionar aquests processos d'acollida. A les quals, en prou feines, han arribat 40 places per a persones refugiades. Volem accelerar a la possibilitat... L'Ajuntament té capacitat per acollir a més de 40... El Terrassa ha tornat a perdre aquest diumenge, aquest cop contra el Vilafranca, i porta ja tres derrotes dels últims quatre partits. Joan, bona nit. Bona nit, Marc. Aquesta derrota, a més, és una oportunitat perduda si veiem el que han fet els rivals a dalt. Es pot dir que hipoteca molt el futur dels d'Agustín Vacas, perquè s'enfrontava contra el Vilafranca, un dels rivals que, a priori, si guanyaves, et posaves molt a prop. Mm-hmm. I, a més, l'Escó, que és el rival també, el quart classificat, havia perdut en aquesta jornada. Però bé, que no hi ha manera de guanyar els primers classificats. De fet, és un nou pas enrere del Terrassa amb la derrota aquest diumenge, com dèiem, al camp del tercer, rival directe en la lluita pel play-off d'ascens, el Vilafranca. L'altra nota negativa ha estat la lesió de Raúl Torres, que té un trencament de tres costelles i podria perdre's pràcticament el que queda de temporada. Nou pas enrere del Terrassa Futbol Club en les seves aspiracions de jugar al play-off d'ascens. Aquest diumenge, els d'Agustín Vacas han perdut 1-0 al camp del Vilafranca, un altre rival directe, sumant així la segona derrota consecutiva. La quarta posició es manté a 5 punts, ja que l'Escó també va perdre contra la Pobla de Mafumet, però els agarencs, sisens, veuen com el Sant Andreu s'afiança en el cinquè lloc amb 2 punts més. El Terrassa estava obligat a guanyar el tercer classificat i més quan feia 4 mesos que no guanyava el seu camp. Però el partit ja no ha començat bé. Als 9 minuts, Raúl Torres s'ha lesionat en una topada amb el porter Kilian. Les proves realitzades han detectat 3 costelles trencades. L'agarenc, que ha passat la nit a l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès, estarà un període important de baixa. Al seu lloc l'ha ocupat Pol Ballesteros. Precisament, el davanter ha assistit Belillas en la millor ocasió visitant, però ha estat el Vilafranca qui ha marcat en el temps afegit de la primera meitat mitjançant Oribe. En el segon temps, el Terrassa no ha reaccionat i, de fet, els vilafranquins han pogut ampliar molt més les diferències, però la falta d'encert dels seus davanters i Ortega ho han evitat. Al final del partit, Vacas lamentava l'actitud mostrada al terreny de joc. Lo defiendo a muerte a mis jugadores, evidentemente, pero el querer ser futbolista, el querer conseguir unos objetivos, el querer quedar arriba necesita de calidad, necesita de preparación física, necesita de trabajo táctico, pero necesita de algo innato que muchas veces eso se tiene o no se tiene. Y eso es ese plus que a veces te da para, pues bueno, pues para llegar a algunos balones o algunos remates o algunas interceptaciones de balón que quizás si no lo tienes no lo consigues. Y hoy pues eso nos ha faltado. Els agarencs continuen aquesta temporada sense guanyar els 4 primers classificats i diumenge reben el líder, l'Olot, sense marge d'error. Repassem com ha anat la competició d'hoquei herba. La divisió d'honor femenina, el partit més atractiu era el derbi que disputaven al Pla del Bonaire, la Gara i l'Atlètic. Un partit amb urgències pels dos equips i que s'acabarien emportant les ratllades per 3-1. Derbi d'urgències, el viscut aquest diumenge al Pla del Bonaire entre Club Gara i Atlètic, que finalment s'han acabat emportant les ratllades per 3-1. Tot i el resultat final, el partit ha estat molt disputat i no s'ha decidit fins als darrers minuts. La presidenta del Parlament, Carme Forcadell, l'ha seguit des de la llotja.
El conjunt d'Andrew Wilson, que venia de dues derrotes seguides, s'ha avançat en el marcador als 4 minuts, quan la japonesa Hasuki Nagai ha marcat amb un gran llançament de revés. Carola Salvatella ha pogut fer el segon per a Legara, però també l'Atlètic ha tingut les seves oportunitats. En un error de marcatge local, Mariona Giravent ha hagut d'intervenir amb una gran aturada al xut de Maria Barba. Les del Pla del Bonaire han tingut en l'estic de Karina Domingo l'opció de marxar als vestidors amb un marcador molt més ampli. Legara, però, ha fet el 2-0 en els primers minuts de la represa. Un penal córner de Domingo l'acaba interceptant una defensa visitant amb el cos. L'àrbitre ha assenyalat Estroc i Salvatella no ha perdonat. Nagai ha pogut fer el tercer de penal, però ha estat el conjunt d'Andreu Enric qui ha retallat les diferències en aquesta jugada en un xut potent de Mariona Icart. Semblava que el derbi tindria emoció, però dos minuts més tard, Salvatella, punxant una bola en un penal, ha fet el 3-1. Hoy hemos podido controlar las emociones de un derbi, hemos podido controlar bastante el partido en momentos, en momentos no, también porque el rival también juega y ha mejorado bastante. I ha sigut, de cara a la setmana que viene, sobretot, molt important. Que ha sigut un partit igualat, que ha sigut un derbi molt igualat. Ja ho sabíem que nosaltres plantaríem cara, havíem estudiat bé Legara i penso que el pla de joc que hem plantejat ens ha anat molt bé, ells han tingut moltes dificultats amb sortides. El que passa és que, esclar, al final, fixa't, molt igualat, amb ocasions clares per nosaltres que no han entrat, després ella sí. Amb aquest triomf, Legara es consolida en la quarta posició amb 20 punts, mentre que l'Atlètic, amb només 4, comparteix l'últim lloc amb el Pozuelo. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha perdut 2-1 al camp del Polo. La garenca Chantal Giné ha estat l'autora dels dos gols de les barcelonines al primer minut 21, recollint un refús en un penal córner, mentre que el segon ha estat d'un fort xut ja a la segona meitat. Clara Pineda, a dos minuts pel final, ha retallat distàncies, però sense opcions de poder esgarrapar cap punt de l'Eduardo Dualde. El conjunt de Ferran Díaz és sisè a la classificació amb 13 punts. Bueno, el tercer i l'últim quart ha estat ja una mica més anivellat. Nosaltres anàvem darrere el marcador, amb el 2-0 ens hem tingut a cobrir, hem anat molt al remolc i hem tingut moltes jugades. Hem tingut ocasions per poder fer el 1-2 i poder fer el 2-2. Al final hem aconseguit el 1-2, però ja no ens quedava temps per fer el 2-2. I al final doncs, bueno, hem deixat escapar aquí un punt o tres. Jo crec que elles han merescut els 3 punts, però nosaltres amb una mica més de feina, amb una mica més de treball, haguéssim aconseguit algun resultat més favorable. I a la divisió d'honor masculina, segona derrota a la Lliga de Legara, que ha perdut 5-4 amb el tennis de Santander. L'Atlètic ha guanyat per la mínima 2-1 al Futbol Club Barcelona, mentre que el Club Deportiu Terrassa ha perdut a casa contra el Júnior, també per aquest resultat, 1-2. I això que els de Juan Mamás han començat bé, i al final del primer quart s'avançaven en el marcador amb un gol de penal córner de Jaume Ventallol. Els santcugatencs, però, respondrien a la segona meitat. Marc Perellón, en el refús d'un penal córner, ha fet l'empat, mentre que Gavi Davang feia l'1-2 en el minut 57, combinant una gran jugada de l'exjugador del Club Deportiu Terrassa, Uri Salvador. Els de les Pedritxes són penúltims amb 5 punts. Se compite bien, se marca, te pones por delante, pero bueno, luego errores individuales y desajustes siempre existen y bueno, y si el rival tiene calidad como el Junior, los aprovecha y no hay nada más que decir. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, el Canoe donava la sorpresa a l'Ai Olímpica, guanyant per la mínima 9-10 al Club Natació Terrassa. Un gol a falta de 2 minuts pel final donava la victòria als madrilenys. El Terrassa, que continua tercer, suma 4 derrotes i un empat en els últims 6 partits. El Real Canoe i Sostara salta a la piscina de l'àrea olímpica i s'emporta una valuosa victòria cap a Madrid. En un partit vibrant, els de Dida Covacho han vist com se'ls escapava el partit en els últims instants i no acaben de trobar la regularitat en aquesta segona volta. I això que els terrassencs han començat entonats, marcant el ritme del partit, amb un parcial d'inici de 2-0, tots dos gols d'Álvaro Granados. El Canoe no s'ha arrugat i ha seguit l'estela del Club Natació Terrassa. Primer, retallant distàncies, i segon, empatant a 3 abans del descans. El frec a frec es reprendria a la segona meitat, però aquest cop la iniciativa seria del Canoe. Cada gol d'avantatge madrileny era respost per un de terrassenc.
Els locals no aconseguirien trencar aquesta dinàmica. En el darrer quart, Granados posava l'empat a 9 al marcador, però altra vegada Víctor Gutiérrez, un autèntic corcó amb 4 gols, establia el 9-10 definitiu per al Canoe a falta de 2 minuts. Hem d'analitzar una mica aquesta segona volta que portem. És veritat que la primera volta va ser extraordinària, que vam guanyar tots els partits i pràcticament semblava que tot fos molt fàcil, i ara veiem la realitat, que s'ha de treballar, cada partit és una guerra, i per tant avui ens ha costat, hem començat bé i al final ens han costat, però coses, al final també hem tingut opcions de poder com a mínim empatar i no ha pogut ser. El Club Natació Terrassa, després dels últims resultats, ha de mirar cap a baix. El Club Natació Sabadell, segon, ja li queda molt lluny, a 10 punts, i el quart, el Mataró, ja és només a 2 punts dels terrassencs. Millor li van les coses a l'equip femení del Club Natació Terrassa, tot i que ho va tenir fàcil davant del CUE, el Concepción Ciudad Lineal de Madrid. Les de Xavi Pérez van golejar 13-5 i són cinquenes. Ara afronten una doble jornada el proper cap de setmana que les pot col·locar en zona de play-off pel títol. Segueixen les bones sensacions en l'equip femení del Club Natació Terrassa. Aquest dissabte s'ha desfet amb facilitat del CUE, el Concepción Ciudad Lineal, per 13-5 i segueix intacte el somni de classificar-se per primera vegada a la història per al play-off pel títol. És cinquè, amb un partit menys, a només 2 punts del quart, el Mediterrani. Les noies de Xavi Pérez han fet un partit seriós i l'han encarrilat ja a la primera meitat. Dos parcials de 2-0 i 4-2 deixaven el maig coll avall per al Club Natació Terrassa, amb una destacada actuació de la nord-americana Sierra Smiley, màxima anotadora del partit amb 3 gols. Al tercer quart, les terrassenques l'han saldat amb una pluja de gols, 6-1, per sentenciar definitivament l'encontre. Amb el 12-3 a l'electrònic, el darrer quart ha estat un pur tràmit i l'únic en el que les madrilenyes han guanyat el parcial per 1-2. Sí, hem començat molt bé amb defensa i una mica desencertades en atac, però a la que ha passat el partit ja ens hem fet amb el marcador, no hem patit en cap moment, hem treballat molt bé la defensa i la nostra sortida a la contra i hem pogut fer un parcial ampli per marxar al marcador, i això combinat amb la tercera part, que hem mantingut la mateixa intensitat, ha fet que a la tercera part tinguéssim ja el partit molt encarrilat. El proper cap de setmana serà clau per a les aspiracions del Terrassa per quedar entre els 4 primers. Dissabte visitarà la difícil piscina del Sant Andreu i diumenge jugarà el partit ajornat amb un rival directe, el Madrid Moscardó. I acabem amb un apunt d'hoquei lliga femenina. Referent a la Copa de Reina, s'ha fet aquesta tarda el sorteig a Lloret de Mar, que és la seu d'aquesta competició, que se celebrarà entre aquest divendres i diumenge, i l'Esfèric Marc li ha tocat com a rival al Manlleu, que és no dels pitjors rivals, no ha sigut ni el Gijón, ni el Voltregà, ni el Vies i Reis, però doni-do aquest partit, que serà l'últim de quarts de final, el divendres a 2:15, Manlleu Esfèric. Un partit que arriba en un mal moment per l'Esfèric, perquè porta una sèrie de partits perdent, i ahir diumenge va perdre també contra l'Esfèric, contra el Gijón. Contra el Gijón a casa 5-3, a casa del Gijón 5-3, contra el líder. I això que la mitja part anava guanyant 0-3. No arriba en bon moment, esperem que canviïn el xip de cara a aquesta Copa de Reina. Gràcies, Joan, ens veiem divendres en tota la prèvia del cap de setmana. Molt bé. Gràcies. Vinga, adéu. Terrassa ha celebrat el Dia d'Andalusia amb un cap de setmana ple d'activitats. Aquest dissabte s'ha fet l'ofrenda floral al monument de la plaça d'Andalusia, mentre que diumenge les entitats andaluses de Catalunya s'han trobat a la Masia Els Ballots. Cap de setmana d'actes i celebracions a Terrassa en motiu del Dia d'Andalusia. Centenars de persones provinents d'arreu del territori s'han trobat aquest diumenge a la Masia dels Ballots. L'objectiu, celebrar una jornada de convivència organitzada per la Federació d'Entitats Culturals Andaluses de Catalunya. Dissabte es va celebrar l'ofrena floral al monument de la plaça d'Andalusia, una cita en la qual hi van assistir les 16 associacions andaluses de la ciutat, els membres de les quals no fallen cap any. Cada año. Aquí, cada año. Había tanto que se anuló, pero siempre lo hacemos. Nosotros, al ser andaluces, pues nos hace ilusión de celebrarlo, la verdad. Yo quiero mucho a Cataluña porque, a ver, me he criado aquí. Pero claro, yo, mi rey y mis padres, mis abuelos y todo eso son de Andalucía. Entonces, pues también sentimos la tierra nuestra. La banda de Sant José de Terrassa i els balls de la Casa d'Andalusia van afegir-hi el color i la música. Bueno, pues el fin de semana lo hemos planteado pues de una manera súper estupenda, ¿no? Para que el Día de Andalucía pues sea un día señalado también aquí en
en tierras catalanas y aquí en nuestra ciudad, en Terrassa. Estamos muy contentos porque ayer incluso teníamos como mucho respeto a la lluvia, ¿no? Se ha ido y nos ha dejado hacer este acto que para mí es muy, muy emotivo, ¿no? Yo estoy pues muchísimos años en Cataluña, soy como muy integrado aquí, pero Andalucía es mi tierra y es obvio, ¿no? La verdad es que aquí andaluces sabemos, pues no lo sé, calculamos uno entre 60 y 70 mil andaluces. Las circunstancias de aquellos años, pues, y gracias a Terrassa, que es una ciudad acogedora, pues bueno, estamos aquí encantados de estar aquí. Fixeu-vos que tots pràcticament venim d'allà. Jo em dic Jordi Flores, Jordi és la meva part catalana i Flores és la meva part andalusa, vull dir que tots estem hibridats aquí a Terrassa, pràcticament. Sentirà fresca mañana. La jornada va acabar al Teatre Principal amb el concert Terrassa Secha el Camino, amb la cantant de Huelva, Pilar Bogado. El Centre Cultural ha ofert aquest cap de setmana un espectacle de circ contemporani. Pals és un muntatge de la companyia Cyclicus que juga amb les estructures de fusta, les acrobàcies i el funambulisme. És un espectacle de gran format, també amb música pròpia interpretada en directe. Un homenatge a la mort i alhora una celebració al cicle de la vida. Així defineix la companyia Cyclicus el seu darrer espectacle Pals, que ha portat aquest diumenge al Centre Cultural de Terrassa. Tania Haupt i Leandra Mendoza són els artífexs d'aquesta creació de circ contemporani que narra la història d'un grup de persones que inicia un viatge per dipositar les cendres d'un company mort. Al llarg d'aquest trajecte, els cinc artistes van creant estructures amb grans pals i rodes que els permeten portar a escena una gran varietat de tècniques. Acrobàcies i funambulismes sobre grans muntatges de fusta. L'actriu i cantant Itziar Castro, la música original del compositor Nacho López i la multiinstrumentista Tania Haupt completen aquest espectacle de gran format. Pals és una coproducció del grec 2015 al Buenos Aires Polo Circo, el Ministeri de Cultura de la Ciutat de Buenos Aires i Cyclicus. La companyia de circ catalana, creada el 2008, va començar el seu exitós itinerari amb un espectacle artesanal i de petit format amb el mateix nom, Cyclicus, i que ha girat durant 5 anys per Catalunya i Espanya. El seu eclecticisme ha evolucionat a través de diverses propostes, sempre amb la voluntat de compartir emocions, històries i art. Música moderna ha continuat aquest diumenge amb el doble concert que han ofert els grups Viva Belgrado i Boira. Ha estat a la Nova Jaskava. Viva Belgrado és una formació que ha ofert més de 120 actuacions arreu del món. El grup ha actuat en un bon nombre de països europeus i ciutats espanyoles des de la seva fundació l'any 2011. Per la seva banda, Boira és un projecte que naixia a finals del 2012. Amb la música, doncs, d'aquest concert, acomiadem l'informatiu vespre d'avui. Bona nit.